A part, sempre s'ha analitzat el Familyness des d'un punt de vista més intern, més empresarial. Tot i això, últimament sembla que apareix en recerques d'empresa familiar, per exemple, en màrqueting, per estudiar la percepció que tenen els consumidors, etc., apareix el concepte de Familyness com una cosa que pot ajudar i que pot influenciar positivament. Així doncs, el nostre objectiu en aquesta tesi és doncs, contribuir en el debat i en la conceptualització del Familyness, els seus components, i comprovar si el Familyness pot ser, doncs, pot generar un avantatge competitiu sempre emmarcat en el sector turístic. Per respondre o per abordar aquest objectiu s'han proposat tres preguntes de recerca. La primera ens diu com el Familyness influeix en la marca, en la creació d'una marca corporativa. El segon ens diu com el Familyness pot ser percebut pels turistes, pels consumidors. I finalment, la tercera ens diu doncs, si el Familyness pot influenciar o pot incrementar la satisfacció dels consumidors, en aquest cas dels turistes. Així doncs, fet aquest mena de preàmbul, comencem en el primer article. El primer article, que és el que ja està publicat, respon a la pregunta si el Familyness pot influenciar en la creació d'una marca corporativa. D'on sorgeix aquesta pregunta? Sorgeix d'un concepte que trobem a la literatura, que va estar desenvolupat per en Wanghill el 97, però que no s'ha continuat més. El que ens diu és que hi ha situacions que empreses familiars turístiques que la família pot esdevenir part del producte o de l'experiència turística. Malauradament, sembla un concepte molt interessant, però no s'ha anat més enllà. Només hi ha aquesta petita definició. Sí que hi ha altres autors que n'han fet referència, però només per tal de justificar alguna recerca o per tal doncs, de raonar o com a resultats, no? Però no s'ha abordat i no s'ha analitzat més enllà. Nosaltres creiem que és una afirmació que pot ser certa i això ens fa pensar, i vam pensar que per això sí que perquè això sigués possible, hi havia d'haver-hi una implicació molt forta de la família en el negoci, és a dir, que hi haurien elements de Familyness. Així doncs, nosaltres el que volem fer és mirar a veure si aquest Familyness pot influenciar la creació d'una marca corporativa. Per fer-ho, nosaltres creem un model teòric i ens basem doncs, en el model de creació de marca doncs, desenvolupat per Hutch & Schultz el 2001, doncs, que analitza la relació entre cultura, visió i imatge. A partir d'aquí, creem nosaltres el nostre model teòric d'on sorgeixen un seguit de proposicions. La primera proposició fa referència doncs, a aquest vincle entre Familyness i marca corporativa i les altres tres proposicions fan referència als impactes que pot tenir doncs, aquest Familyness quan doncs, influeix doncs, a la creació d'una marca corporativa. La segona ens parla d'un possible desenvolupament sostenible, tal com ens marca la literatura. La tercera ens parla d'un tipus de creixement empresarial concret. I finalment, ja la quarta, sí que ens parla d'aquesta experiència turística, ja basant-nos més en el que ens deia la definició de Family Branding de Wanghill. Per poder respondre a aquestes proposicions de recerca, el que s'ha fet és un cas exploratori, un estudi de cas exploratori del grup Mas de Torrent, de la família Figueres. En aquest cas s'han fet un seguit d'entrevistes en profunditat, tres a membres actius en el negoci turístic i dos a professionals que no són membres doncs, de la família i que ocupen els càrrecs de direcció. Em refereixo a que estan actius dintre de l'empresa turística perquè aquesta família, abans de començar en el món turístic, doncs, venia doncs, del sector de construcció, el sector immobiliari, i va començar a diversificar doncs, amb diferents sectors i un d'aquests doncs, va ser el sector turístic. Així doncs, els resultats ens mostren doncs, a nivell de la primera preposició que sembla que el Familyness, que hi ha elements de Familyness i que ajuden
doncs, a la creació d'una marca corporativa. Com quins? Sobretot ens parlen en tot moment que la cultura i els valors i fins i tot la filosofia del fundador estan molt presents en el negoci. Tan presents que ells creuen, doncs, que aquells hotels són com casa seva. Tenen un lligam emocional molt fort, la família, amb l'empresa. Tant, doncs, que el que diuen és que per ells allò és com casa seva, que no volen un hotel, volen una casa de convidats. A nivell, doncs, de la segona preposició sobre l'impacte d'aquest family branding al desenvolupament sostenible, doncs el que ens diuen ells, que ells, com que creuen, doncs, que els establiments hotelers són una miqueta com a casa seva, doncs el que volen és mimar i cuidar l'entorn i també, doncs, tenir una bona relació, doncs, amb la comunitat. El que es van adonar anys més tard de fer les coses així és que quan anaven a començar un nou projecte en un altre sector, al parlar que ells eren la família Figueres, propietaris del Mas de Torrent, la gent això ho valorava moltíssim, perquè havien vist com havien transformat l'entorn, com ho havien fet d'una forma molt, molt correcta, i això els hi obria moltes portes. Després, a nivell de la tercera proposició, sobre el desenvolupament empresarial, ells el que diuen és que tenen aquest lligam emocional molt fort amb l'empresa, i en aquells moments, doncs, ja anaven fent, tenien molts negocis oberts i, entre cometes, ja es guanyaven bé la vida. Que només volien començar nous projectes si se sentien molt motivats i amb aquest lligam emocional, doncs, que els atreia i que tenien moltíssimes ganes. Perquè si no sentien això, veien que després no podrien gaudir de la família. I primer és la família que els negocis. Això què provoca? Provoca que el creixement a nivell, per exemple, turístic sigués molt lent, que sempre estigués relacionat, doncs, amb aquest element emocional i motivacional. I finalment, la quarta proposició, ells el que ens deien és que ja tenen molt de contacte amb el client, sobretot el fundador, però tot i això estan més preocupats per als treballadors. Perquè el sector turístic és un sector de vegades amb molta rotació de personal, i ells el que volien és que transmetre, doncs, tot aquest element emocional en els treballadors i intentar que els treballadors se sentissin part de la família Figueres i que se sentissin, doncs, els diferents hotels del grup com casa seva. Després van veure que un cop van aconseguir, doncs, aquesta lleialtat amb els treballadors, van veure que eren els treballadors qui transmetien tot això en els clients. Així, doncs, podem concloure aquest article, que aquestes preposicions, doncs, es poden resoldre positivament si hi ha una implicació molt forta de la família en el negoci. I això tindrà unes conseqüències molt clares en la comunitat, en el negoci i, finalment, en el consumidor. Vist, doncs, aquest primer article, anem a observar el segon article, que és el que es publicarà aquest mes de febrer, que porta per nom Consumer Perceptions of Familiness in Travel Experiences. En aquest cas, l'objectiu que s'aborda és si el familiness és percebut pels consumidors. Per què sorgeix aquesta pregunta de recerca? Doncs sorgeix, doncs, d'aquesta quarta preposició, però també sorgeix perquè ens trobem a la literatura que diuen que el fet de ser empresa familiar, això pot influenciar en el comportament de compra dels consumidors de forma positiva. Però, per contra, trobem una altra literatura que ens diuen: potser això és veritat, però el problema que tenen els consumidors que no saben si estan davant d'una empresa familiar o una empresa no familiar. Altres acadèmics, altres investigadors, intenten, doncs, moure's en aquest voltant, i el que fan, doncs, és analitzar per què hi ha empreses que promocionen o que mencionen, doncs,
a les seves webs, per exemple, que són empresa familiar, i altres que no ho fan. Hi ha quins motius hi ha perquè ho facin, quins motius hi ha que no ho facin. I doncs, per l'altra banda, doncs, hi ha altres autors que el que fan és mirar a veure si es pot crear una marca basada en la identitat familiar. Vist això, nosaltres el que fem per abordar la pregunta de recerca feta és un seguit de focus group, doncs, per veure què entenen ells per familiness un cop se'ls mostra la definició i a veure què pensen doncs, quan consumeixen productes d'empreses familiars en el sector turístic. El resultat d'aquests focus group ens mostra que el familiness és una construcció, es pot percebre com una construcció de quatre dimensions. El reconeixement, el fet de saber que una empresa és familiar o no, la relació, la possible relació entre família o membres de la família i consumidors. Després, com a tercera dimensió, tenim la recepció, el tracte rebut, el servei rebut i finalment tenim el caràcter real, més enllaçat amb l'experiència. Com s'han trobat aquestes dimensions que unes no són excloents de les altres en aquests focus group? Doncs, per exemple, la primera dimensió que fa referència al reconeixement ens diu que no n'hi ha prou de saber si aquella empresa és familiar o no, sinó que el que importa és saber quelcom més d'aquella família, d'aquella empresa. Història de la família, història de l'empresa, anècdotes que hagin passat, tot i això per creure doncs, que aquell establiment verdaderament és únic. Finalment, fins i tot alguns dels participants ens deien que al final això és el que em queda a la meva ment i això és quasi un element de marca que poden potenciar ells. A nivell de la segona dimensió, la relació, ens parla doncs, que el que els agrada a molts d'ells és el fet de poder compartir experiències, poder compartir coneixement doncs, amb els propietaris. Fins a un punt doncs, que algun d'ells ens deia que nosaltres hem fet amistat amb aquella família. Gràcies doncs, a haver estat a fer una estada doncs, en aquell hotel, en aquell restaurant, etc. Després trobem la tercera dimensió que ens parla de la recepció. Recepció, en el turisme hi ha un element doncs, que seria l'hospitalitat, la benvinguda, sempre en quant a servei, que això ja s'intenta doncs, que sempre sigui almenys un estàndard. Però aquí molts d'ells ens deien al revés, que hi anaven amb un grau molt més, que en la literatura en diuen hospitableness, que és el fet de sentir-te com a casa o fins i tot més bé que a casa, malgrat que estàs en un lloc estrany o en un lloc llunyà. Doncs molts d'ells havien percebut això i ho havien percebut doncs, com un element molt positiu i que influenciava moltíssim a la seva experiència. I després ja la darrera dimensió ens parla d'aquest caràcter real lligat moltíssim doncs, a l'autenticitat de l'experiència i sobretot el que ara sobretot sorgeix molt, tot això de l'slow travel. Poder compartir doncs, l'estada amb locals, poder estar amb la comunitat, provar menjars típics, provar productes locals, etc. Una experiència més amb tot el que seria la comunitat local. Això, aquests resultats d'aquestes quatre dimensions, ens va fer pensar doncs, en una classificació que havia fet Aureli el 2010, doncs, que examinava doncs, les experiències quan es visitaven amics i famílies. I vam veure doncs, que el fet de tenir una experiència en una empresa familiar en el sector turístic doncs, podia ser molt diferent, però també alhora semblant doncs, a tenir experiències doncs, amb d'altres tipus, com el fet de visitar amics i familiars. Ell el que feia és classificava l'experiència en familiaritat, sociabilitat i la privacitat que tenien els consumidors. Doncs això ens va fer reunir i vam dir que, clar, depenent del que vulgui aquell consumidor, doncs anirà en un lloc o tindrà una experiència més favorable en un lloc que no pas en l'altre. Per exemple, si vol més privacitat, segurament millor doncs, en hotels doncs, que siguin no familiars, grans hotels.